Per les festes de Sant Joan de Ciutadella hi ha un acte que es diu sa beguda. Els dies 23 i 24 vespre, els cavallers de sa colcada i els membres de sa banda de música són convidats pel caixer senyor a beure i menjar. Els protocols manen que hi hagi una beguda i una aluda de Sant Joan. Ens hem apropat a la pastisseria El Diamante per saber què contenen i com es preparen les aludes de Sant Joan. L'aluda és un con que porta diferents tipus de dolços i confits. La que s'entrega als cavallers pesa 1 lliura i la que reben els membres de la banda de música 9 unces. Les dues porten el mateix contingut, l'única cosa que canvia són les quantitats. Dins una aluda de Sant Joan hi trobem macarrons, dolços de Sant Joan i confits. Els macarrons són un pastisset de merenga dura. Els dolços de Sant Joan són 2 talls de concret units en rovell d'ou amb melmelada. Els confits que acaben d'omplir saluda s'anomenen maquets, confits de caixer o confits de Sant Joan. I d'altra banda hi ha ses mentes o tauletes de sucre. Tot això està fet a Menorca. Per acabar de redonir s'hi posen confits d'ametla, arrissades de colors i anisos. És costum que la gent compri aludes de Sant Joan per obsequiar a persones estimades.